Aquesta és la imatge que tindrà a partir d'ara la plaça del Conill de la capital garrotxina. I és que la plaça, després dels treballs de millora que han tingut lloc aquests últims mesos, ja s'ha obert al públic. Emmarcats en el Pla Integral d'Accions de Millora, els treballs han tingut un cost de 70.000 euros i van ser una de les accions escollides pel Consell de Barri del nucli antic. Dintre del projecte del PIAM hi ha una de les iniciatives dels mateixos veïns, és la d'anar arreglant places i placetes del nucli antic. Es va començar fent algunes petites millores a la plaça Can d'en Mas fa un any i mig, i l'any passat, que ara hem acabat, es va decidir fer una millora a la plaça del Conill. Dins el Pla de Millora de Places de Proximitat, realitzat pels arquitectes Eduard Callís i Guillem Moliner, es va decidir la instal·lació d'un banc i una nova il·luminació, la restauració de l'escultura del Conill i la restauració i posada en funcionament de la font. En el marc de les accions prioritzades per aquest 2020 pel Consell de Barri, també es portarà a terme la nova il·luminació ornamental d'una de les cases més emblemàtiques de la ciutat, la Casa Pujador, que finalitzarà la millora integral d'aquesta petita plaça del centre d'Olot.